No comptava, això no comptava. Moltes gràcies, president, membres del Parlament i públic assistent. Intentaré ser el més ràpid possible. Simplement presentar-me primerament. Soc un etòleg, estic afincat al Regne Unit des de fa 20 anys. He treballat durant aquests 20 anys en moltes organitzacions de protecció animal. De moment treballo amb una que s'anomena AIFO en el tema d'aplicació de lleis de protecció animal, però no els represento a ells, vinc com a independent, com a etòleg independent. M'han demanat la meva opinió sobre si l'ús d'animals en espectacles en circs s'ha de prohibir, basat en que podria comprometre el seu benestar animal més enllà del que és acceptable avui dia. Però què es considera un benestar animal acceptable al segle XXI? Sabem que la majoria de la legislació de benestar animal del món s'ha basat en les 5 llibertats de benestar animal fomentada per l'Organització Mundial de la Salut Animal el 2004, que ja s'han mencionat en aquest debat, i que són la llibertat de fam i set, la llibertat de desconfort i malestar, la llibertat de dolor, lesió o malaltia, la llibertat d'expressar comportament natural i la llibertat de por i angoixa. La pregunta clau és la següent. Hi ha aspectes de l'ús d'animals en els circs que podrien donar lloc a incompliments de qualsevol d'aquestes llibertats de benestar animal? La resposta és sí, bastants. Específicament, l'ensinistrament, el transport, l'allotjament, la cria, l'actuació i el contacte amb el públic. No tindré temps de parlar de tots, però em concentraré en els punts en què l'opinió d'un etòleg és més acceptada. Començaré amb l'ensinistrament. Ensinistrament d'un animal per realitzar tasques que són bàsicament comportaments no naturals de l'animal, i si l'animal no realitza trucs o comportaments inusuals, la seva actuació no seria considerada suficientment entretinguda, pot implicar l'utilització de tècniques aversives que pot causar dolor, por i angoixa a l'animal, en violació de 2 de les 5 llibertats de benestar animal. Instruments com fuets o barres específicament dissenyats per infligir dolor o por s'utilitzen durant l'ensinistrament, encara que poden estar prohibits en alguns països. I tot i que teòricament és possible ensinistrar un animal utilitzant tècniques benignes en comptes d'adverses, la veritat és que els circs són empreses tradicionals, sovint dirigides per famílies que han utilitzat els mateixos mètodes per generacions, i els mètodes més tradicionals d'ensinistrament d'animals als circs es basen en el que podrien descriure com a coacció extrema. Tot i que es puguin utilitzar mètodes benignes també, per exemple, donar un sucre després d'un truc, sovint es combinen amb mètodes advers, donant sucre si l'acció és correcta, al mateix temps que donar un càstig si no ho és. Perquè l'absència de qualsevol càstig observat durant una actuació no implica que el càstig no va ser utilitzat durant l'ensinistrament, especialment perquè tal ensinistrament es produeix en privat, no en públic. L'actuació mateixa pot ser una causa de problemes de benestar animal per 2 raons principals. En primer lloc, perquè els animals es veuen sovint obligats a realitzar conductes antinaturals que el seu cos no està dissenyat per suportar i, per tant, poden ocórrer lesions agudes o cròniques, especialment si els animals actuen sovint. Per exemple, animals quadrúpeds que se'ls fa posar de peus sobre 2 potes, o a vegades només una, són propensos a patir massa tensió a les seves articulacions que pot conduir a lesions. La segona raó és que els animals es veuen obligats a actuar a través de coacció extrema i les eines utilitzades per infligir dolor i por durant l'ensinistrament també s'utilitzen sovint durant les accions públiques. De vegades l'entrenador fa servir fuets i barres durant l'actuació, però no s'utilitzen molt perquè l'animal ja té por d'ells, donada la seva experiència en el passat, cosa que significa que l'actuació es dona sota un estat de por i malestar que incompleix llibertats de benestar animal. Hi ha hagut nombroses investigacions encobertes sobre la manera en què es tracten els animals dels circs que han mostrat abús animal. L'organització britànica Animal Defenders International va fer una investigació clandestina del 96 al 98 dels circs amb animals del Regne Unit i va trobar que violència cap a animals era comú a la indústria circense allà. Tal violència es feia servir tant durant les sessions d'entristament com quan es movien els animals durant l'alimentació, la neteja, etc. La investigació d'Animal Defenders va trobar que confinament extrem no es limita a feres. Cavalls i ponis passaven fins a un 96% del dia lligats amb cordes curtes, limitant el seu moviment, sovint davant d'un mur. Tigres i lleons passaven del 75 al 99% en gàbies petites. Els elefants passaven del 70 al 98% encadenats a les potes, etc. Hi ha hagut nombroses documentacions d'animals als circs mostrant comportaments anormals que s'anomenen comportaments estereotípics, que són moviments repetitius i inútils, com per exemple el balanceig del cos, el passejar amunt i avall de la gàbia o moviments repetitius amb el cap,
que són indicadors reconeguts universalment de que l'animal està patint conseqüències negatives de la seva vida en captivitat. Però tots aquests problemes de benestar animal justifiquen una prohibició de tots els animals als espectacles circencs o només els animals salvatges, no els domèstics. No crec que des d'un punt de vista teòric podem dir que els animals domèstics són menys propens a patir en circs que els animals salvatges. Encara que sí crec que els animals salvatges són més propensos a patir en captivitat, ja que són genèticament menys predisposats a adaptar-se a ella, quan tal captivitat és un circ ambulant i els animals estan obligats a realitzar actes no naturals, llavors jo crec que els dos tipus d'animals poden patir igualment. No obstant això, per tal d'abordar la qüestió des d'un punt de vista més pràctic, recentment jo vaig decidir investigar el tema directament. He vist i he analitzat 75 acts circensis d'animals domèstics disponibles en vídeo a l'internet, 11 tipus d'animals domèstics, però principalment cavalls, gossos i gats, realitzats per les empreses circensis mateixes o pel públic assistent. Durant aquest estudi he trobat que la majoria dels acts dispositius adversos, com fuets o barres, es varen utilitzar. En la majoria d'ells, els animals estaven actuant conductes antinaturals que podien conduir a lesions, com posar-se de peu en dues potes. Només en una minoria d'ells, els animals van rebre recompenses visibles pels seus trucs, com un sucre o una carícia. I en una proporció considerable d'ells es podien veure senyals d'angoixa en les expressions facials i el llenguatge corporal dels animals. Per exemple, les orelles dels cavalls són un bon indicador del seu estat d'ànim i en diverses ocasions vaig poder veure els cavalls amb les orelles apuntant cap enrere, que és un indicador de por, angoixa o agressió. Precisament en els moments que l'entrenador els demanava fer la tasca més difícil. Anem a analitzar el cas dels cavalls en un espectacle circense una mica més en detall des d'un punt de vista etològic. L'acte més comú de cavalls en circs constitueixen un grup de cavalls movent-se en cercles al voltant d'una pista amb l'entrenador al mig, dirigint-los amb dues vares llargues, una d'elles típicament acabant amb un fuet. A part d'això, els cavalls a vegades pugen amb les potes davanteres a petites plataformes, s'aixequen i es mouen cap endavant o enrere amb dues potes, etc. És aquesta una actuació totalment benigna que els cavalls estan gaudint? Jo diria que probablement no. Els que els entrenadors han fet és explotar algunes de les conductes naturals adverses dels cavalls a través de reforçament positiu, que és un mètode d'ensinistrament ben establert que no vol dir que és benigne. El positiu significa que s'ha donat un estímul a l'animal, benigne o advers, i reforçament significa que l'objectiu és que el comportament es repeteixi, no que es pari. En aquest cas, les conductes naturals adverses explotades són la reacció de fugir d'un atac d'un depredador. Cavalls, com molts herbívors que viuen en ramats, fan servir com a defensa principal el fugir a alta velocitat, que no només els allunya del depredador, però el fet que ho fan conjuntament amb el ramat afegeix una protecció addicional. A l'escenari del circ, el galopar en cercles en la pista és un equivalent del mateix mecanisme defensiu. I on està el depredador? El depredador és l'entrenador al mig i les seves dents són el fuet. I què passa a la natura quan els cavalls ja no poden escapar-se d'un depredador que els persegueix? Llavors, l'últim recurs és intentar expulsar-los amb les potes. En el cas dels circs, al posar-se de peu amb les dues potes, enfrontant-se a les accions específiques del fuet, és l'equivalent d'aquesta acció defensiva contra els depredadors. Per tant, es pot argumentar que l'acte clàssic de cavalls en un circ pot ser una ritualització de defensa contra un atac de depredador, que és una cosa que el cavall no gaudiria. És molt possible que quan s'observa tal acte en públic, el fuet es fa servir de forma suggestiva i fins i tot no entra en contacte amb el cavall, però el comportament ja està gravat a la ment de l'animal durant l'ensinistrament amb una tècnica que s'anomena condicionament clàssic. En aquest cas, els cavalls se'n recorden de la mala experiència de l'ensinistrament, que és una mala experiència de per si. En conclusió, la meva opinió és que l'ús d'animals en espectacles circensis tant salvatges com domèstics s'hauria de prohibir perquè és probable que el seu benestar sigui afectat negativament més enllà del que es considera acceptable avui dia. I la naturalesa itinerant dels circs fa gairebé impossible desenvolupar un sistema regulador suficientment eficient que garanteixi, i repeteixo, garanteixi un bon benestar a tots els animals en circs. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Casamitjana. Passeu la paraula al senyor Casamitjana. Gràcies.
moltes gràcies. Sí, el tema del Regne Unit. Jo crec que és molt important parlar d'això, perquè per casualitat és un procés paral·lel que està passant al Regne Unit i aquí a Catalunya també, temporalment, no ja històricament. El que està passant aquí a Catalunya va passar el 2011 al Regne Unit. El 2011 al Regne Unit va haver una llei que es va proposar per prohibir els animals salvatges, en aquella ocasió els circs. I el govern, que és el govern conservador en coalició amb els Liberal Democrats, no va apoyar, no va recolzar aquesta prohibició. En comptes va dir, no ho prohibirem perquè tenim por del que està passant a Àustria. A Àustria van prohibir els animals salvatges, però la indústria circense va portar-los als tribunals dient que això era il·legal. I en aquell moment, el 2011, no se sabia el resultat d'aquest procés. I els conservadors, sent conservadors, van dir no ens volem comprometre, per què no fem una regulació, però fem la millor regulació que es pot fer en el món. Inspeccions continuades, inspeccions no anunciades, ho van fer el 2011, fa 3 anys. Al cap de pocs mesos, investigacions encobertes van començar a mostrar que els problemes continuaven, que no hi havia canvi, i el sistema d'Àustria, el problema d'Àustria es va solucionar. Les Corts van dir que la prohibició en Àustria era legal, totalment legal, aquella excusa va desaparèixer. I què va ser la reacció del govern del Regne Unit? Canviar totalment. Van dir, i el primer ministre Cameron públicament ha dit que ara han reconegut que aquesta regulació no funcionava, que els ús d'animals en els circs és una activitat antiquada i tot això ho poden trobar a l'internet i que van a proposar una prohibició. Això al partit del govern, que és el que va proposar la regulació. La primera votació va ser al setembre, ni un diputat va votar en contra de la prohibició, ni un. La segona votació, és 3 votacions del sistema, és aquest divendres, simultàniament el que està passant aquí. Aquest divendres és la segona votació d'un procés. O sigui que sí, és un cas en què l'experiència no la tenim que patir nosaltres, la podem aprendre d'altres. Van intentar prohibir els animals salvatges, estan parlant només d'animals salvatges, van dir no, regulació, això no va funcionar, aquesta prohibició que està passant ara és només d'animals salvatges. Què passarà? 2 o 3, 5 anys diran no, hem de fer tots els animals perquè a Grècia ho han fet, perquè al Cipre ho han fet, a Bolívia ho han fet, a tots els altres països ho han fet. Per què tots aquests animals han de patir el fet que no estem aprenent un dels altres? Per què no fem a Catalunya, aprenem i fer directament el que és el futur, que passarà a tot arreu, prohibir tots els animals als circs. Pel que fa a estudis de benestar animal en els circs que mostren que els animals disfruten, jo no he llegit ningú que m'ha convençut, no he vist ningú estudi que m'ha convençut. I pel que fa al tema de regulació, precisament, què passa si obrim aquestes portes, si tenim que regular això, regularem tot? Espero que sí. Espero que sí, que això obri les portes perquè no hi hagi ni un animal, ninguna pràctica animal en què se'ls oblidi, que no hi hagi debat, que no hi hagi una intenció de millorar la situació. Però hi ha un aspecte molt diferent als circs comparat a l'ètica o les domes, l'aspecte itinerant. L'aspecte itinerant és el que fa un circ. Si li treus l'aspecte itinerant és un espectacle, si li poses l'aspecte itinerant és un circ. I l'aspecte itinerant és el que crea la impossibilitat de regulació. Quan tens una activitat que mou d'un àmbit jurídic en un altre, no pots crear una regulació que garanteixi, perquè no pots actuar a diferents països. L'animal va néixer a un país, va ser entrenat en un altre, va fer una acció en un altre. Tot és impossible a no ser que tinguis un sistema federalista de la Unió Europea. Per això els circuits són particularment impossibles de desenvolupar una regulació que funcioni. Moltes gràcies, senyor Casamitjana.